Señoras y señores, que comience la función. Don Juan Alfonso Gil Albors, alcoyano relevante, periodista, escritor y dramaturgo, es uno de los máximos exponentes del teatro valenciano de mitad del siglo XX. Más de 45 obras avalan una trayectoria plagada de calidad e ingenio. Independientemente de su gran nivel como dramaturgo, siempre abierto a colectivos culturales y festivos. Nuestra agrupación de moros y cristianos marítimos le solicitó ya hace 18 años a don Juan Alfonso que nos escribiera nuestras embajadas de desembarco. De ahí surge la dramaturgia, la gesta de Mío Cid, la dramatización festera del hecho histórico que da origen a nuestra fiesta. Reciba, maestro, nuestro sencillo homenaje. Gracias. Querido amigo, hermano Jaime, hoy, pasado más de un año, resulta extraña tu ausencia. ¿Cuánto te echamos de menos? ¿Cuántas veces nos asalta el si estuviera aquí Jaime? Sin darnos cuenta que estás. De esa otra forma que permanecemos o que desearemos permanecer cuando físicamente no seamos. Tú, querido amigo, siempre estarás, porque en la mente y en el corazón de tus seres queridos, de tus amigos, siempre estarás presente. Hoy, sin duda pisarías las tablas de este escenario. Ya ves, Jaime, la fiesta enclaustrada por la situación que pasamos, lo que nos hace coartar a nosotros también su más llamativa potencia, la libertad. Jaime, seguirás estando, seguirás siendo, porque siempre estarás en nuestro pensamiento.
Buenas tardes a todos. La agrupación de moros y cristianos Marítimo al final ha podido llegar a este acto. Muchos cambios, muchas programaciones, muchas suspensiones, pero al final esta pequeña victoria de coger esa fiesta, las fiestas en general de la calle y hacerlas de forma y manera que, con respecto a la nuestra, que los moros y cristianos son historia teatralizada, pues lo traemos a su sitio, al teatro. Hemos querido, en este 25 aniversario de la entrada de moros y cristianos Marítimo, hemos querido, pues, no movernos demasiado de Valencia, en dos aspectos: en lo que hacemos ahí al ladito, en la fachada marinera de Valencia, en la playa, nuestro desembarco, nuestras embajadas. Luego hemos cogido, ya veis, siempre el mar por medio, y hemos cruzado la mar Océano. Y por último volvemos a la mar, volvemos al agua, pero al agua de río, de nuestro Tiris, de nuestro río Turia, haciendo algo que fue único e inigualable, esa naumaquia en la ciudad de Valencia. Como se estaba diciendo, lo primero que hacemos va a ser coger nuestro desembarco, nuestra joya de la corona. Y a mí, bueno, pues igual podría yo empezar ahí a contaros, pero yo creo que lo mejor, inicialmente, luego veremos imágenes y veremos más cosas, pero lo mejor es que desde esa atalaya, que significa también en este teatro, pues que oigamos a quien sabe cantar y contar las excelencias de ese desembarco, esa obra del que habéis visto, don Juan Alfonso Gil Albós. Juglar,
todo tuyo. Dames y caballeros, ellos así, per agafar un fet, mitad d'història, mitad de ciència, que la voràgine del temps, la caiguda constant i monòtona de l'arena del rellotge de Crono, ha submergit en els més profunds pensaments de l'esperit de l'home. L'oblit. Esta, que rememorarem, els que foren testimoni d'excepció d'aquell succeït, és un retall de la crònica d'un dels més esforçats i aguerrits batalladors de la cristianitat, que tots coneixem per Rodrigo Díaz de Vivar, el sí campeador, a qui avui ens alcem en el nostre homenatge. Un guerrer, model de l'èpica cavalleresca, campió en aquella època de merlets i llices, cavalcades, flor de lis, tornejos, histrions i trobadors de Maldonado. I és un d'eixos trobadors que avui, des d'esta atalaya, us convida a que gireu els vostres ulls de la il·lusió al passat, que avui hem convertit en meitat quimera, meitat realitat. Gireu-los fins que es topeu en el càlid estiu de l'any 1091. És en aquell tros d'història on de trobar en la platja banyada per la Mediterrània i rodejada per les seues torres, València, València la Blanca. Valencians, rendiu-vos! Vostres la ciutat, només hem lluitat pel cim, pel nostre cim. Cenyiu la corona i proclamaos rei de València. Almenara, rei de moros i cristians, per la gràcia de Déu. Déu, quin bon vassall si tinguera bon senyor. Soc Búcar, adalid al servei de l'emperador Almoravi de Muhammad, nebot del meu senyor el invencible Yusuf Istasfin, el que va arrossegar per terra al vostre rei Alfons el Castellà en la batalla de Sagrajas. I ara està ahí, al front dels millors guerrers arribats des de les càviles bereberes de Marroc. Pere, la teua proposta, sense les joes i lliçonges pròpies de la vostra astuta i verinosa raça maometana, mostra't com un autèntic capdil i no com una vil rebosa. Si és lo que vol, escolta tu, cristià. Tu vares entrar en València vassallant els nostres germans de l'Islam. Feres cremar viu en la plaça pública Al-Qadí Viajat. Assolar en les mezquites, on se llegia l'Alcorà. Les meues meinades de cavallers cristians vas tomar València per al meu senyor Alfons. Senyor que està al cel, que en la meua colada tallaré el gel just per la meitat i endureix la tisona que portes al cingle. Si és lo que vol, per la vida Santa Creu! Tots guerra! Guerra! Avant per Santa Maria Creador! Guerra! Guerra! Guerra!
València està cercada. Ningú pot entrar ni eixir de la ciutat. Soldats! Poble de València! Déu d'Eves i famolenc! Però no volem lluitar contra vosaltres, perquè no som enemics vostres. El vostre enemic és Ben Yusuf, que sembra la mort i la destrucció. Poble de València, rendiu-vos als vostres capitostos, uniu-vos a nosaltres, aneu en pau, perquè això és el que vos portem. Pau, pau i vida. Valencians, rendiu-vos! Soc Buka, a la nit, al servei de l'emperador, al-Moravi de Muhammad, nebot del meu senyor l'invencible Yusuf Tastfin, i va arrossegar per terra al vostre rei Alfons el Castellà, en la batalla de Sagrada. I ara, estai, al front dels millors guerrers, arribare des de l'espai dels bereberes de Marrà, i acaba de conquistar les places de Màlaga i Granada. I jo sóc Rodrigo Díaz de Vivar, el Cid campeador. Espere la teua proposta, sense les joes i adulacions pròpies de vostra astuta i verinosa raça maometana. Mostra't com un cabdill autèntic, i no com una vil rabosa. I vols això? Escolta tu, cristià! Tu, al front de la teua mainada, vas entrar en València avassallant els nostres germans de l'Islam. Vas fer cremar viu en la plaça pública al Caïm Jafar, assolar en les mesquites, on se llegia l'Alcorà, arruïnar els horts i prats envellits per la primavera, destruir els palaus i tingueres en cautivitat a les nostres dones. Per això, inculpo, jure per Mahoma que en la meua espasa tisona t'arrencaré el cap del cor. I jo jure per Jesucrist que és al cel, amb la meua colada, et tallaré el gel just per la meitat d'una tisona que portes al cingle. Si és el que vols, per la mitja lluna! Guerra! A pesar de ser cristià, va renovar la mesquita dels musulmans, encunyar moneda, s'envoltar d'un aeroport d'estil oriental i organitzar la vida política dels seus vassalls. Poc després, el 10 de juliol de l'any del senyor de 1099, València, i en ella tota la cristiandat, ploraren l'amor del ciu. Ximeno, qui fora la seva esposa més amada, des de la seva soledat, clamava al cel la seva melancòlica tristesa. El Cid és mort, i la teua esposa es plora mirada de llàgrimes, amb un dolor aborronador del dolor de la teua pèrdua. El Cid és mort. Els reis meus fills, des de les altres torres dels minarets, vociferen als seus fidels, amb goig, la providència i l'ajuda d'Allah, perquè el Cid és mort. Plora sang cristian captiva les meues venes, que plore València el meu dolor i el vostre infortuni. Entre taronxers, el Cid és mort. Que ressonen els bufets de Babieca entre baix i turó, penes, negra mort.
2 anys més tard, des de dalt de la muralla, tornaren a escoltar-se les veus dels guaites, però ningú va acudir als merlets a defendre València, sobretot davant de l'eminent arribada de Yusuf Istarfil, és més de 15.000 homes.